podías volver. Això és el pont de la Torrassa. Lo voy a hacer por aquí. Estem aquí reunides les persones convocades per la segona trobada de fotografia pels barris a l'Hospitalet. Som unes 40 persones dels barris de Gornal, Bellvitge i la Torrassa, dels respectius punts Òmnia. Estem aquí amb el Roberto filmant. Tenim a la Rosa del punt Òmnia de Cuava, el Richie com a professional fotògraf de luxe. I un moment que entrem, hola, que entrem pel pont. Tenim a l'Anna del punt Òmnia de Pubilla Cases i ara anirem presentant a la gent. Fotografiant el pont de la Torrassa, el primer punt del nostre itinerari previst. L'Anna, el Pep, la Palmira, la Regina. Fent botelles per a un tren per tot el país, però que un bon dia van trasladar aquesta fàbrica, han trasladat a la zona franca. Però això era molt tòxic per això. Y la gente va a tocar. Bueno, la Torrassa era un barri de malviure, un barri marginal, un barri molt tendres. Per això també va ser el barri que més va aportar en la lluita per la democràcia, o sigui, la lluita contra l'alçament militar. Després ha tingut mala fama perquè si van matar, que si no van matar, però és que estaven molt castigats aquesta gent d'aquí. Se'ls dia los charnegos. La gent d'aquí a la Torrassa, i aquesta zona, és una zona d'un castell que hi ha per allí, això és un descampat de vinya, i a l'any 70, l'any 28 o 29, va haver una huelga general de la construcció quan feien precisament la Fira de Mostres, que seria el 28, i també el metro. Va haver una huelga general i la patronal no se'ls va dir altra cosa que anar a Múrcia amb 2 trens o 3 i portar la gent amb trens cap aquí, a treballar. Aquesta pobra gent, com fan els immigrants ara, però que em diuen allà que vaig, perquè allà em moro de gana. I la gent d'aquí, la gent de Catalunya no els veia bé, no va veure bé perquè eren els esquirols, teòricament eren els esquirols, si em se vulgui, però mira, explico aquesta anècdota perquè és el més important de tot. Aquesta gent que van vindre, segons els catalans, d'aquí d'Esquirols, al cap de 6 anys, al 36, van ser la punta de llança de la gent més revolucionària, més vanguardista i més revolucionària del país, de Catalunya. Que van ser els anarquistes de Catalunya i que encara alguns els fa por de parlar. Ara quan passarem per allà, hi ha un abuelo de 90 i pico d'anys que va estar 3 anys al camp de concentració, que als 18 anys se va escapar perquè tots els seus germans estaven a la guerra, ell se va escapar també cap al front amb un altre amic seu, una nit, se van anar cap a Madrid. Bueno, la història no l'explico, però sí el que m'explico ell referent aquí a la Torrassa. Allí hi ha l'escola aquella, el casal de jubilats o l'ambulatori, allà hi havia un barranc. Doncs fins l'any 43-44 la Guàrdia Civil tenia mà blanca, carta blanca de la Guàrdia Civil per agafar la gent que passejaven per aquí a la Torrassa, que no s'havien pogut exilar o que no es van exilar, i que els empaitaven, els portaven al quartelillo, i del quartelillo els fusellaven aquí a la nit de matinada, i d'aquí els emportaven. És una cosa rara, no m'ho pregunteu perquè no sé per què, perquè això no s'ha explicat mai. I aquest home diu que jo ho veia. El que passa que ja no en queda d'aquella gent. No, clar. I això s'ha tapat. Hi ha alguna cosa més d'aquesta plaça? Aquesta plaça, bueno, què diré jo, que potser, si parlem del 64, aquí el PSUC tenia l'estafeta en aquesta fàbrica. D'un company que vivia per allí, per aquella zona, i treballava aquí, i era l'estafeta de la propaganda i de l'activitat que es feia clandestina. Per tant, aquí hi havia 4 o 5, hi havia una cèl·lula de 4 o 5 militants
ja actius del PSOE. L'anècdota d'aquesta fàbrica, també potser n'hi havia d'altres puestos. Però les vidrieres, a Hospitalet era l'economia, a part del textil, la vidriera va ser l'economia d'aquest país, o sigui, de Catalunya. I aquí està, perquè era una indústria tòxica i la portaven cap als xarnegos d'aquí. Bueno, aquí continuem pujant per la ronda de la Torrassa. Després d'estar al Parc del Vidre i sentir les explicacions d'en Jaume Vall sobre la història del barri. Pero no pasa nada. Pues sí, es que no sé ni explicar que por qué. Semblem una desfilada. Sí. Aquí estem al número 3 de l'itinerari davant del Casal d'Entitats de Collblanc la Torrassa, perquè a la tercera planta està el punt Nòmia Gisarrels i l'associació GIS. I res, com a punt Òmnia portem 12 anys al barri i res, ara marxarem d'aquí perquè tots no podem pujar, evidentment. Apa, vinga. A la dreta, bueno. Eso quiere decir que la tarjeta, sí. La tarjeta, O sea que no tendrán de la tarjeta de memoria para 39 fotos. Hay que coger fotos. Sí. Ay, ya, A ver quién pero 39 es muy poco, ¿no? Se acaba el carrete. Se lo explicaba. Estem en el carrer de la Torrassa, no? Que és un dels carrers que té molt Lo que pasa es que a Hospitalet n'hi ha 400. Pues això es tindria que llevar, I a no? Catalunya n'hi ha més de 4.000 per ahí. El Jaume està explicant que encara queden moltes plaques de l'antic Ministeri de la Vivienda, que són plaques franquistes que el Jaume diu que queden moltíssimes a la ciutat i que s'haurien de treure, que ja va ser hora. Doncs queda dit. Porque había, del 15 de junio del 54, había una ley que pagabas menos. Yo me vivía así, no sé. Porque estaban de protección. Eran pisos protegidos y era mucho más barato. Y hasta que no acababan los años no lo podías vender, unos años determinados. Que no sempre ho havies dit, que havien vingut els anys 20 i no, saps que però com havien vingut? Això sí que està escrit. Quan vindré com venen ara les paperes. Llavors, si s'està passant un marró, d'aquí 50 anys s'explicarà què ha passat, perquè ara no ens n'entenem de gran cosa, igualada, Ho explicarem, perquè durant 40 anys hem sentit por de parlar. I encara ara, la gent gran d'aquí encara no volen parlar. Exacte.